Benvingudes i benvinguts novament a Xarxamoc. Avui tenim el plaer d'entrevistar el catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat Rovira i Virgili, Jaume Vernet i Llobet. El professor Jaume Vernet és un referent en l'àmbit de l'estudi del dret lingüístic, línia d'investigació que s'emmarca dins de la recerca més general dels estats descentralitzats i federals. No debades, ha estat membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat de Catalunya, del Consell Consultiu de la Generalitat de Catalunya i és conseller secretari del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya. En l'àmbit universitari és ben coneguda l'obra Dret Lingüístic, text indispensable coordinat per Jaume Vernet que exposa de manera teòrica i pràctica el tractament jurídic de la llengua a Catalunya. En primer lloc, presenta les bases del dret lingüístic, del dret comparat, del règim jurídico-lingüístic internacional i europeu i dels conceptes del dret lingüístic a Espanya i a Catalunya. En segon lloc, explica l'aplicació d'aquest marc jurídic als àmbits de regulació més específics relatius a Catalunya, com ara les administracions públiques, l'ensenyament, la funció pública, la toponímia i l'antroponímia, l'espai socioeconòmic i de la informació, etc. A la fi, Dret lingüístic és un manual de consulta fonamental per a qualsevol estudiant de dret. Precisament, la pregunta que volem plantejar a Jaume Vernet avui està relacionada amb aquest tema. Senyor Vernet, com ha afectat quant a drets lingüístics dels catalans la doctrina del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem arran de la sentència sobre l'Estatut de Catalunya? Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Miri, el que és la sentència del Tribunal Constitucional, la sentència 31/2010, ha estat una sentència que vol ser de referència o vol ser bàsica pel que fa a la regulació dels drets lingüístics. Tanmateix, la doctrina del Tribunal Constitucional que hem de tenir en compte no només és aquesta darrera sentència, sinó totes les sentències anteriors que han anat formant tot un patrimoni jurídico-lingüístic sobre aquesta matèria. Tot i així, val la pena de ressaltar alguns dels aspectes que han estat claus en aquesta sentència des del punt de vista d'allò que ha declarat inconstitucional, d'allò que ha interpretat i allò que ha deixat tal com està. No deixa de ser simptomàtic que la sentència fa referència a l'Estatut d'Autonomia, que és la norma bàsica de la regulació dels aspectes lingüístics per derivació mateixa de la Constitució, a la qual remet l'Estatut. Doncs bé, l'article fonamental de l'Estatut d'Autonomia que tracta aquesta qüestió és l'article 6. I aquest article ha estat declarat inconstitucional amb una de les paraules que hi són. Concretament, la paraula preferent, que definia o ajudava a definir el que volia dir llengua pròpia. Doncs bé, el fet que digui que la llengua pròpia de Catalunya no pot ser preferent, que és el que ha eliminat, d'alguna manera pot semblar que tregui una prioritat, que tregui una forma de potenciar la llengua catalana per part de l'administració. Això no és així, la pròpia sentència també ho reconeix, perquè diu que si hi ha una situació de desavantatge, una situació, diríem, de discriminació respecte de la llengua catalana, aquesta pot ser fomentada i pot ser actuada de forma preferent. Per tant, és una declaració d'inconstitucionalitat potser més simbòlica que una altra cosa. Si mirem l'origen d'aquesta paraula en l'Estatut, a més ens adonarem d'una altra qüestió bastant important, i és que en la definició de llengua pròpia es diu que és la llengua d'ús i preferent. Per tant, hi ha dos elements a tenir en compte. Preferent sempre és una mica més. La llengua d'ús és la llengua general. Per tant, resulta que s'elimina allò que és una mica més i no s'elimina allò que és general. Per tant, això ja ens fa veure, en aquest cas, la incoherència d'aquesta sentència i, sobretot, la incoherència tenint en compte d'on venia això, perquè la preferència de la llengua catalana es referia a l'administració de l'Estat, no a l'administració catalana, on la llengua d'ús, la llengua normal, és la llengua catalana. El fet que la llengua catalana
tingui una posició preeminent des del punt de vista de la normalitat, això el Tribunal Constitucional no hi ha dit res. El que hi ha dit és que per imposició sigui preferent respecte de les altres. Això marca un abans i un després en relació a la jurisprudència anterior, perquè ha afegit aquest element d'eliminació de la prioritat que fins a aquest moment no se'n havia parlat. Això el que significa o el que implica és que la doble oficialitat, que el Tribunal Constitucional sempre parla de cooficialitat, i no va a debades de que digui cooficialitat en comptes de doble oficialitat, és per posar en un mateix pla a les dues llengües. I per això fa una interpretació d'un altre dels elements que apareix en aquest article 6, que és que el català sigui la llengua vehicular de l'ensenyament, també dels mitjans de comunicació, perquè és llengua pròpia. Doncs bé, el fet que tregui o interpreti aquest caràcter vehicular en el sentit que hi hagi una doble vehicularitat, una cosa una mica impossible des del punt de vista conceptual, perquè les relacions es faran amb una llengua o amb una altra, és difícil de fer-ho les dues alhora, en tot cas, simultàniament no pot ser, doncs aquesta idea de doble oficialitat ha portat el Tribunal Constitucional a interpretar que la vehicularitat també es pot predicar de la llengua castellana. Tot i que reconeix en aquesta sentència, igual que ja ho havia fet anteriorment a la sentència 337 de 1994, que el català seria el centre de gravetat del sistema educatiu. I això és el que interessa continuar subratllant. Després hi ha altres elements en aquesta sentència, per exemple, el que fa referència a l'article 50 de l'Estatut o altres articles del mateix Estatut que fan referència a la llengua, que també els interpreta d'una manera força curiosa. Per exemple, en relació a que un pugui demanar ser atès en llengua castellana, diu que aquesta persona no ha de fer cap esforç. És molt difícil no demanar una cosa sense fer absolutament cap esforç. Afortunadament, ara els mitjans telemàtics i informàtics permeten que només amb un clic, igual que fas un clic per demanar-ho en català, ho pots demanar en castellà i no sembla que això sigui un esforç extremadament gravós. I per tant, diríem que aquestes són algunes de les característiques d'aquesta sentència en relació a l'Estatut. El que és més important, i ja sortint una mica de l'àmbit jurídic estricte, és el que políticament ha representat aquesta sentència. Perquè si bé veiem que jurídicament afecta a una sola paraula d'aquest article, que és el fonamental dels molts que fan referència als drets lingüístics de l'Estatut, resulta que aquest Estatut, com la Constitució, és la norma de convivència sobre l'àmbit lingüístic i, per tant, una afectació d'aquests articles és una afectació a la convivència. I aquest és l'element que a mi em sembla més criticable de la sentència, que amb una argumentació molt pobra, amb una argumentació que ha estat molt poc sòlida, doncs ha bandejat un sistema lingüístic que a Catalunya ha funcionat d'una forma clara i evident fins ara. Per tant, la crítica que es pot fer a aquesta sentència és que no ha tingut prou en compte tot el sistema. Per exemple, i com a últim exemple del que estem dient, en relació al dret de conèixer el català i el deure de també conèixer-lo, si el Tribunal Constitucional parteix de la doble oficialitat i parteix d'una equiparació entre les dues llengües, no té cap sentit, com ha fet, que ha interpretat que el deure de conèixer el català no és un deure com l'altre. Per tant, aquí es veu la incongruència i com es trenca aquest sistema de convivència que fa que tothom a Catalunya pugui dirigir-se en català o en castellà indistintament a una altra persona i aquesta altra persona pugui respondre també amb la llengua de la seva preferència a l'interlocutor.
Per tant, aquí es veu clarament com aquesta sentència, tot i fent un intent d'equiparació sobre la base de l'oficialitat, després veiem com això es trenca i com és certament incongruent.